Has sentit parlar de l'estratègia espanyola de ciència, tecnologia i innovació? Avui t'expliquem tot el que necessites saber sobre aquesta eina crucial per al desenvolupament de la ciència a Espanya. El propòsit principal de l'ECTIC és promoure lideratge científic, tecnològic i empresarial a Espanya, augmentant les capacitats d'innovació de la societat i l'economia. L'ECTIC té quatre objectius generals que aborden les diverses àrees, com afrontar les prioritats del nostre entorn, fomentar la investigació i les tècniques de transferència, el desenvolupament del talent i la catalització de les innovacions empresarials. Els resultats esperats inclouen l'aconseguiment d'un pacte d'estat per a un canvi de model, la sortida de la crisi del Covid-19, la generació de coneixement aplicat, la millora de l'impacte social i de la investigació i innovació i l'increment de la competitivitat i la generació d'ocupació de qualitat. Amb l'estratègia espanyola de ciència, tecnologia i innovació estem treballant junts cap a un futur més innovador i sostenible. Si vols saber més, no dubtes a explorar detalls d'aquesta estratègia. Som-hi!